El pressupost municipal de l'Ajuntament de Badalona del 2024 creix un 17% respecte al d'aquest any i se situa en gairebé 223.600.000 euros. L'alcalde ha definit aquest pressupost com el més gran en la història de la ciutat. Això respon, segons el govern popular, als greus problemes d'organització que pateix l'Ajuntament. Les àrees amb més diners són recursos humans, amb 76 milions. Via Pública, que se n'emporta 44, i Hisenda, 20. Però les que han rebut una pujada percentual més important són Seguretat, Esports i Joventut. El govern local ho ha donat a conèixer aquest matí en roda de premsa, on ha reivindicat que per primer cop en anys el pressupost municipal entrarà en vigor l'1 de gener. En parlarem de tots aquests detalls abans, però destaquem altres notícies en els titulars. Bon vespre, Badalona. L'associació de veïns Ronda de Llefià denuncia els aldarulls que es van produir el passat dijous a la gravació del videoclip dels artistes Morat i De La Fuente a la Pista Verda. Entre d'altres, critiquen, diuen, que la Guàrdia Urbana tardés més de 3 hores i mitja a arribar d'ençà que l'equip de seguretat de l'esdeveniment els va trucar. Per la seva banda, des del consistori asseguren que emprendran accions legals si l'entitat no rectifica i qualifica el seu comunicat de difamatori i partidista. I en cultura, la cantant mallorquina Maria del Mar Bonet aterrarà a Badalona el 21 de desembre. Ho faran un concert al Teatre del Círcul, pel qual ja es poden adquirir les entrades. En esports, la penya ha marxat cap a Belgrat, on demà disputarà la 8a jornada d'Eurocup. El rival serà un Hapoel Tel Aviv, que jugarà com a local a la capital de Sèrbia i que de moment compta amb una victòria més que la penya a la Lliga Europea. Comencem amb l'informatiu d'aquest dimarts. El pressupost municipal de l'Ajuntament de Badalona per l'any 2024 és de gairebé 223.600.000 euros. Creix un 17% respecte al d'enguany. L'alcalde ha assenyalat que es tracta de l'increment més gran en un pressupost en la història de la ciutat. Els detalls s'han donat a conèixer aquest matí en roda de premsa. El pressupost municipal de 2024 destina 76 milions d'euros a recursos humans, 44 a Via Pública i 20 a Hisenda. Són les àrees amb més diners de l'administració local. Seguretat, Esports i Joventut són aquelles que han vist una pujada percentual més important, del 83% en Seguretat, de 79 punts més en Esports i del 31% en Joventut. En relació amb els 32 milions d'euros de més, segons el govern, el pressupost ha augmentat en un any el mateix que els darrers 6. I no només ha presumit d'això. També ha posat de relleu que serà el primer cop en anys que el pressupost municipal entrarà en vigor l'1 de gener. 33 milions d'euros. Per tant, en un any augmentem el mateix que ha augmentat el pressupost en els darrers 6. Com és possible això? Doncs molt senzill. Això és gràcies a que en aquests moments a l'Ajuntament de Badalona hi ha estabilitat política, gràcies que en l'Ajuntament de Badalona en aquests moments hi ha un govern amb majoria absoluta. Segons el govern, l'ampliació pressupostària arriba per diferents vies, d'entre les quals els impostos directes i indirectes, que suposen 5 milions d'euros. 14 que el govern espera rebre de l'Estat, 2 de la Diputació, 2 més d'ingressos patrimonials o l'amortització del deute, entre d'altres fonts. El pressupost es durà a aprovació al ple municipal, que se celebrarà la setmana vinent, i després s'obrirà un període d'al·legacions de 2 setmanes. El govern ha aclarit que la suma d'avui no inclou les inversions noves per a aquest mandat, que es posaran sobre la taula d'un ple el proper gener. La partida de recursos humans, que compta amb la major dotació pressupostària de més de 76 milions d'euros, augmenta en 14 milions. Un creixement que respon, segons ha destacat el regidor d'Hisenda, Juan Fernández, als greus problemes d'organització que pateix a dia d'avui l'Ajuntament. Això es tradueix, diu, en la cobertura de les 110 places vacants de la plantilla municipal, la creació de 14 noves places, la creació de l'estructura necessària per a la regidoria contra l'ocupació i l'actualització de la relació de llocs de treball. 110 places vacants que existeixen,
però que fins ara no estaven ni dotades econòmicament ni estaven, diguem-ne, preparades per poder convocar. Pues, per exemple, pues, poden ser tècnics de l'àrea d'urbanisme, arquitectes, enginyers... Una aposta per la millora dels recursos humans com ha inclòs aquest pressupost. I això respon bàsicament a la situació que té l'Ajuntament. A ningú se li escapa que aquest Ajuntament té uns greus problemes d'organització i amb aquests 14 milions volem posar remei, volem posar solucions a aquests problemes d'organització. Precisament l'alcalde de Badalona, Xavi García Albiol, ha anunciat que durant el primer trimestre del proper any ja serà nomenat el nou gerent de l'Ajuntament, un procés que es va iniciar el 2019 amb la posada en marxa d'una comissió de modernització de l'administració local i on es va posar de relleu la urgent necessitat de crear aquesta figura. Pel que fa a la seguretat, que augmenta en un 83%, destaca el nou contracte de vigilància dels edificis públics oficials i una dotació de més material per la Guàrdia Urbana de Badalona. A l'àrea d'esports s'inclou un nou pla de beques per esportar artistes badalonins amb un pressupost de 100.000 euros i una partida de promoció esportiva dotada de 400.000 euros. També s'augmenten les subvencions a les entitats esportives, que creixen 96.000 euros, situant-la en els 491.000. Una altra de les partides amb més dotació econòmica és la via pública, que creixen un 16% i es situen als més de 44 milions d'euros amb el nou contracte de neteja dotat amb més de 6 milions d'euros. La partida de manteniment d'edificis municipals i les instal·lacions esportives creix també en un 10% i assoleix els més de 14 milions d'euros. Les polítiques socials creixen un 15% i compten amb una partida de més de 13 milions d'euros, mentre cultura creix un 26%, educació ho fa només en un 8%. El PSC de Badalona celebra que el pressupost del 2024 s'incrementi i que arribi per aplicar-se ja al gener. Això sí, matisen les paraules d'Albiol i asseguren que l'increment no és degut a una majoria absoluta, sinó simplement perquè s'ha augmentat també la recaptació. D'altra banda, els socialistes detallen que negocien amb el Partit Popular la incorporació d'alguna partida o inversió més, com ara la proposta d'una escola bressol a un solar del barri de Progrés. Volem proposar coses que creiem que són bones per la ciutat i entenem que quan un grup de l'oposició fa una proposta que és raonable i que és per millorar situacions concretes, doncs se'ls ha d'escoltar. Se'ns està escoltant, aquesta és la realitat, això és cert. Estem parlant amb govern, nosaltres portarem una sèrie de propostes socials. L'altre dia estàvem al barri del Progrés i ens deien que, escolta, aquest solar és municipal i els veïns reclamen una escola bressol. Hi ha demanda, hem cotejat amb la gent, ens diuen, hi ha aquesta demanda, ens ho portarem, no? És a dir, portarem propostes concretes. I precisament aquest matí a la tertúlia de Ràdio Ciutat, la presidenta del grup municipal de Guanyem Badalona ja feia les primeres valoracions dels pressupostos. Dolors Sabater apuntava que caldrà veure quina és la capacitat del govern per fer realitat el text. D'altra banda, afegit d'entrada que considera negatiu que s'hagi aturat el procés de selecció del nou gerent, el procés de modernització de l'administració municipal i l'ajornament de les proves de selecció de la Guàrdia Urbana per les irregularitats detectades als exàmens. Una última qüestió, aquesta darrera, per la qual l'oposició convocarà un ple extraordinari per crear una comissió d'investigació i reprovar el govern. No hi ha avenços en la modernització i s'ha aturat el procés de selecció de la gerència. Això és una molt mala notícia. Segona, molt mala notícia. Una de les grans banderes d'aquestes millores que hi ha d'haver a l'Ajuntament és l'augment de places de la Guàrdia Urbana. I resulta que, no, primera, la notícia que tenim en aquests moments és un indici de frau flagrant en el procés de selecció. L'associació de veïns Ronda de Llefià denuncia que els cossos de seguretat van trigar més de 3 hores i mitja en fer acte de presència als aldarulls generats en el marc de la gravació del videoclip de Morat i de la Fuente dijous passat, després que l'equip de seguretat fes la primera trucada. Ho han assegurat en un escrit que han fet públic avui, on demanen que es depurin responsabilitats. Per la seva banda, el govern municipal afirma que emprendrà accions legals si l'associació no rectifica, ja que considera les afirmacions que s'hi fan totalment falses. Els veïns lamenten la situació que s'hi va viure i titllen els fets d'extremadament greus en un comunicat, un escrit que el govern municipal qualifica de difamatori i partidista, ja que asseguren que a la junta de l'associació hi ha una àmplia representació de militants socialistes. L'associació assegura que tot plegat s'hagués evitat amb l'actuació de la Guàrdia Urbana i expliquen que tenen constància que el cos policial tenia ordres de no intervenir-hi. Unes afirmacions que l'Ajuntament qualifica d'autèntiques
autèntic despropòsit, a través d'un comunicat emès també aquest dimarts. Asseguren que tant Guàrdia Urbana com Mossos havien valorat prèviament l'esdeveniment i havien acordat com afrontar-lo seguint criteris exclusivament policials. Els veïns, però, també denuncien que en un dels moments en què els agents hi van anar durant el matí va ser per aixecar un acte pel cobrament d'una taxa a l'empresa encarregada de la gravació, un impost que s'hauria aplicat de forma irregular, segons afirmen, tenint en compte que l'enregistrament es va fer en un recinte privat d'ús públic. Per la seva banda, el consistori explica que la taxa es genera precisament perquè hi ha una afectació d'ús públic i que és el propi equip de filmació qui sol·licita l'autorització en dues instàncies presentades al Registre General. A més, l'Associació de Veïns també assegura que la gravació es va haver d'ajornar del dia 14 al 16 per una demora del Departament de Via Pública i no pas per raons de seguretat, com s'havia dit en el seu moment. Paraules que, segons el govern, la mateixa productora hauria desmentit explicant que les raons van ser per seguretat. L'altre moment en què la Guàrdia Urbana s'hi va personar seria, segons els veïns, per garantir la seguretat de l'alcalde, que hi va fer acte de presència ja cap al vespre. Precisament, l'entitat també acusa l'alcalde de generar crispació entre alguns dels assistents. Entrevistat al Badalona 360, Fernando Carrera, del PSC, ha definit el comunicat de l'Ajuntament com una coacció a l'Associació de Veïns Ronda de Llefià. Jo puc entendre que surtin i desmenteixin, que expliquin la seva versió. Fins aquí ho entenc absolutament tot. Ara bé, el que no és de rebut és convertir el Departament de Comunicació d'un Ajuntament en un Departament de Coacció. És a dir, dir-li als veïns el que han de fer, el que han de dir i amenaçar-los. Jo no he vist enlloc un Ajuntament amenaçant a veïns. Canviem de qüestió. Amistats, familiars i veïns del Denis, el noi de 26 anys, que va morir la setmana passada després de ser apunyalat a la plaça Pep Ventura, en aquests moments estan fent una cacerolada per reclamar justícia pel jove i que s'incrementi la seguretat al barri. Anem en directe fins allà, Alexis O. Bon vespre. Bon vespre, Laia. Doncs en aquests moments, concentració multitudinària aquí a la plaça Pep Ventura. Desenes de persones s'apleguen fent aquesta cacerolada en record en Denis, el jove de 26 anys que va morir la setmana passada. Reclamen, sobretot, més seguretat al barri, com escolteu, justícia, i ho fan en aquest punt, just on en Denis va caure malferit en aquest arbre que veiem aquí, que durant l'última setmana s'ha convertit en un punt per retre-li homenatge amb missatges de record, ofrenes florals i espelmes. I en aquests moments, en aquest directe, els pares del Denis volen aprofitar els micròfons de Televisió de Badalona per demanar justícia. José Antonio i Neni, bona nit. Bona nit. Demaneu justícia pel vostre fill. Por supuesto. Tota regla. Això no queda en va. Reclameu sobretot també més presència de seguretat aquí, que l'Ajuntament intensifiqui el nombre d'agents de la Guàrdia Urbana al barri. Correcte, sí. El que li va passar al meu fill li pot passar a qualsevol. I això no és just. No és just. Molts ànims. Gràcies. Doncs, Laia, en aquests moments el que us podem informar és que aquests concentrats familiars, amics d'en Denis, el que fan, com podeu veure ara, s'adrecen a tallar el carrer perquè aquesta marxa preveu continuar pels carrers de Badalona. I també el que us podem dir és que els Mossos d'Esquadra, durant aquest succés, van detenir tres implicats de 15, 18 i 19 anys, un d'ells menor d'edat, que hem de dir que en aquests moments ha ingressat per hores en un centre de menors. El germà d'aquest, que és major d'edat, també es troba al centre penitenciari de la Roca del Vallès, i la parella, una noia, que es troba en llibertat. Fonts properes al cas també apunten que hi hauria un quart implicat que es troba en parador desconegut, i sigui com sigui, hem de dir que la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra continuen investigant aquest succés. Moltes gràcies, Àlex. La informació s'ampliarà a la notícia que es penjarà al portal web aquesta nit. Ara continuem amb el govern local i l'AMB, que han firmat el conveni per finançar la construcció del passeig marítim de Badalona a la zona compresa entre el carrer Sant Domènec i Torrent de Vallmajor. El conveni xifra el pressupost total d'aquesta obra en gairebé 6 milions d'euros a repartir entre l'AMB i l'Ajuntament. Badalona, doncs, farà front del 60% de la despesa, uns 3,6 milions d'euros, mentre que l'AMB es farà càrrec del 40% restant, uns 2,3 milions d'euros. Això sí, el conveni també detalla que, en cas d'haver de fer front a despeses addicionals, aniran totalment a càrrec de l'Ajuntament.
Altres qüestions. El govern català ha decretat avui l'entrada en fase de preemergència per sequera a 202 municipis, entre ells Barcelona i la seva àrea metropolitana. Es redueix, per tant, de 230 litres a 210 litres la dotació d'aigua per persona i dia a la nostra ciutat i també es redueix el rec als camps de gespa destinats a l'esport federat. El govern preveu que les noves mesures entrin en vigor a principis de la setmana vinent, un cop s'hagin publicat al Diari Oficial de la Generalitat. Amb tot, l'executiu no ha descartat l'arribada de vaixells plens d'aigua en un futur per poder abastir a la ciutadania en cas d'arribar al nivell màxim d'emergència per sequera. A banda, l'entrada en fase de preemergència, el govern ha posat en marxa altres mesures addicionals per incentivar l'estalvi d'aigua, com per exemple recomanacions i campanyes de sensibilització a edificis públics o escoles. A més, l'executiu fa una crida a forçar l'estalvi d'aigua per tal d'allunyar la fase d'emergència que afectaria el consum domèstic d'aquest recurs i també recorda que està en mans de tota la ciutadania reduir el consum a cada casa, empresa i comerç. Badalona estudia la viabilitat logística i econòmica de fer les campanades de Cap d'Any a l'arbre gegant. Això ho ha dit l'alcalde Xavier García Albiol aquest matí. Albiol diu que després de l'èxit de l'encesa de dissabte, molta gent li ha demanat poder-hi fer les campanades, però admet que serà complicat, ja que no hi ha temps suficient. L'alcalde ha assegurat que si no és factible per aquest any, s'intentarà fer l'any vinent. No ho sé si la farem. Perquè logísticament no és fàcil, sí que és cert que ens ho ha demanat bastanta gent i estem mirant si per aquest any és factible. Jo ho veig una mica just. Si és factible i la gent té ganes, doncs fantàstic, ho mirarem. Si no és factible, doncs ho mirarem de cara a l'any que ve. Més temes. A la nostra ciutat neix el projecte Infusió de la mà d'Espanin i la Fundació Roca i Pi. I què és el que permet? Doncs que persones amb discapacitat intel·lectual i veïns sense llar puguin compartir pis al municipi i així crear espais de convivència comuns i alhora fomentar la seva autonomia personal. De moment, són 6 les persones que s'han beneficiat d'aquest servei. Una d'elles és el Bashir. Abans d'arribar a aquest pis compartit, havia viscut al carrer durant 8 anys. Ara, amb aquesta oportunitat, s'obren noves perspectives tant personals com professionals. Així ho destaquen des de la Fundació Privada Llegat Roca i Pi. Les persones troben un espai on poder desenvolupar la seva autonomia i poder recuperar la feina, poder estar estable en un lloc i no estar pensant avui on dormiré, si passaré fred. També el fet de compartir amb altres persones, trenquem amb la soledat no desitjada, no? Que moltes vegades pateixen tant un col·lectiu com l'altre. Es tracten de pisos amb suport a l'habitatge, és a dir, compten amb el seguiment d'educadors que s'encarreguen de donar un cop de mà en la seva vida quotidiana. Situacions com ajudar a fer la compra, posar rentadores, cuinar o resoldre problemes que puguin sorgir de la convivència. Des d'Espanin asseguren que darrere s'amaga molta feina, però que resulta satisfactori veure les sinergies que es creen entre ambdós col·lectius. Moltes vegades entre persones amb discapacitat poden conviure bé, però una persona amb discapacitat en una persona normalitzada, entre cometes, a el que creiem la societat, que és una persona normalitzada, és difícil. Funciona molt bé perquè quan una persona té una discapacitat i una altra no, pot ser que el que no la té entenc molt millor que a l'altra se li oliden més les coses. No? La gent que ha patit alguna problemàtica en la seva vida jutja molt menys que la gent que no l'ha patit. Espanin i la Fundació Roca i Pi gestionen 2 habitatges. De fet, aquest va ser el primer en posar-se en marxa el passat mes de juliol. Tot i així, la perspectiva de futur és donar continuïtat al projecte i ara estan a punt d'obrir-ne un tercer. En salut, l'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras de Badalona ha realitzat un estudi per descobrir quin és el secret de la longevitat. En concret, analitzen l'ADN de Maria Abranyes, de 116 anys, actualment la persona més longeva del planeta i que ara viu a una residència d'Olot. Amb l'estudi de l'ADN d'aquesta catalana de 116 anys, es podrien trobar pistes per frenar l'envelliment i la proliferació de les cèl·lules cancerígenes. Estem estudiant la seva genètica, quins gens té, quines variants. Estem estudiant també l'epigenètica, de quina forma estan regulats tots aquests gens. Quins són aquests trets diferencials de cadascun dels teixits que està fent que tingui aquesta salut. La seva família ens ha ajudat molt
a dibuixar un arbre genealògic. Amb aquest arbre hem pogut veure com en la família hi deu haver algun gen que s'estigui transferint de pares a fills i que pugui estar afavorint aquesta longevitat tan extrema. Els bons hàbits i ser feliç són dos dels factors que ja s'ha provat que afavoreixen viure més anys. Està demostradíssim. El que passa al nostre cervell regula una cascada d'hormones, de factors, que al final faran que tu tinguis una digestió d'una manera, d'una altra, que tu puguis envellir al capdavall d'una manera o d'una altra. I estem veient que sempre ha tingut una vida relativament tranquil·la, sempre ha estat ajudant els altres, ha tingut un cercle d'amistats molt enriquidor, ha sigut una persona que s'ha cuidat, no ha tingut excessos, és una persona que ha tingut uns hàbits que l'han promogut a tenir aquesta longevitat tan extrema, no?, que es veu reflectida. L'Institut de Recerca contra la Leucèmia Josep Carreras preveu publicar els primers resultats de l'estudi a finals de 2024. Ja estan a la venda les entrades per al concert de Nadal que oferirà Maria del Mar Bonet al Teatre del Círcul. Serà apuntin a les agendes just d'aquí a un mes, el 21 de desembre a les 8 del vespre. L'entitat ho ha anunciat aquest matí a través de les xarxes socials. La darrera vegada que Bonet va trepitjar Badalona va ser l'any 2015 al Teatre Zorrilla en el marc del Festival Blues i Ritmes. Amb gairebé 60 anys de carrera artística, la cantant mallorquina ha dut per bandera a dalt dels escenaris l'essència de la música mediterrània i la llengua pròpia. El concert de Nadal al Círcul estarà acompanyada de Borja Penalba, amb qui va publicar un àlbum el 2020 amb cançons com Homenatge a Teresa o No trobaràs la mar. El Joventut ha marxat aquest matí cap a Belgrat, on demà jugarà el partit contra un Hapoel Tel Aviv a l'exili, a conseqüència del conflicte bèl·lic que hi ha a Israel. Els verdinegres buscaran guanyar aquest rival i empatar amb ells a 4 victòries a la classificació. Els verdinegres han viatjat a la capital de Sèrbia amb el nou fitxatge Tyler Cook a l'expedició perquè debutarà com a pivot del Joventut, tot i que no s'ha entrenat encara amb la resta dels seus companys. També viatgen Rubén Prey i Michael Rusi, que continuen amb el primer equip per cobrir el joc interior amb garanties. Qui s'ha afegit a darrera hora a l'expedició verd i negre és Guillem Vives, a qui ahir se li van fer proves que van confirmar que pateix una lesió als abductors, tot i que no és greu. L'aler del Joventut Pep Busquets confia en canviar de dinàmica també a Europa i assegura que després del triomf contra el Bilbao, l'equip només pot anar cap amunt. Crec que també tenim moltes coses que ens estan passant últimament, moltes desgràcies, podríem dir-ho, i res, ara suposo que els jugadors aniran tornant, amb l'Andrés ja el tenim, l'Ante li queda poc, el Vladi li queda una mica més, però tampoc gaire, i crec que aniran tornant, això ens anirà donant aquest plus que necessita l'equip, i les victòries així també donen extras de plus. El partit entre el Hapoel de Tel Aviv i el Joventut serà a porta tancada i es jugarà a les 7 de la tarda en el pavelló històric de Pionir, on hi juguen el Partizan o l'Estrella Roja de la Lliga Adriàtica. En futbol, la situació del Badalona a la Lliga és molt desesperant, encadenant 7 derrotes en les 11 jornades disputades. L'afició ha mostrat el seu rebuig i demana a la Junta Directiva que prengui alguna decisió. La derrota al camp de l'Escala ha estat la gota que ha fet vessar el got. Fins i tot, la penya dels Betulians, el grup d'aficionats que més anima el conjunt escapulat, s'ha mostrat molt crítica en les últimes hores a través de les xarxes socials, tant amb la gestió del club com amb el rendiment de la plantilla. Els betulians també van penjar alguna pancarta ahir a l'entrada de l'estadi municipal, demanant més intensitat als jugadors. En aquest sentit, no es descarta que aquesta setmana la Junta Directiva pugui prendre alguna determinació, sobretot pel que fa a la banqueta, per tal d'intentar capgirar el rumb. Avui i demà seran els dies claus per veure si realment hi ha algun moviment o bé, de cara al partit del pròxim diumenge contra Vilafranca, s'optarà per la continuïtat i donar un marge de confiança. I unes 100 parelles van participar diumenge a la caminada de la regularitat que es du a terme per la serralada de Marina. Amb la d'aquest any, el Centre Excursionista de Badalona porta 68 edicions, convertint-se així en un dels esdeveniments esportius més tradicionals d'aquest tipus que s'organitzen a la ciutat. Els participants van sortir des de la Font de l'Alba, prop del poliesportiu de Tiana, en una franja programada que anava des de les 8 del matí fins a 8:45. Un dels punts del recorregut va ser pujar al castell de Sant Miquel, que oferia vistes del Vallès
i el Maresme. Part de l'essència de la caminada és que les parelles mantinguin un ritme constant durant tot el trajecte. Els participants surten de 4 en 4 i cada minut dues parelles diferents inicien la ruta de 14 quilòmetres, algunes amb un objectiu competitiu i d'altres amb la intenció de fer esport. És una cosa nova, no? Això d'haver d'anar amb una parella i haver de mantenir tota l'estona el mateix ritme, doncs, com que m'agrada molt la muntanya, doncs he pensat, doncs, vinga, va. I les meves amigues també em van animar, que això també és molt important. És una caminada que ja fa molts anys que la vaig descobrir i llavors, des d'aleshores, pues, com que cada any doncs, m'ha agradat, pues, la repeteixo. I a més és un motiu per sortir a caminar, no? Diguéssim que hi ha vegades doncs, que dius, hòstia, vaig a caminar però no saps per on, i el fet de venir aquí, doncs, bueno, descobreixen camins o corriols que no coneixia, i mira, i així és una manera d'anar coneixent la serralada marina, doncs, d'una altra manera, no? És una caminada que la majoria se la prenen com una matinal per fer una miqueta d'exercici per aquí a la serralada marina, i també és cert que és una caminada que forma part de la Copa Catalana de Marxes Tècniques, llavors hi ha un cert número de parelles que sí que la vessant competitiva la tenen més present. Nosaltres marxem. Gràcies per la seva confiança i ens retrobem demà amb més actualitat local. Que passin una bona nit i feliç Dia Mundial de la Televisió.